I ara veurem la representació teatral Mons diferents que van fer els alumnes d'ESO de l'Institut El Suí. Els del curs de primer cantaven, els de segon posaven la música i els de quart van crear i representar l'obra. Una família formada per quatre membres amb personalitats molt diferents que s'han d'afrontar problemes com la violència de gènere o el terrorisme. Aquesta ha estat la sisena cantata al SUI, un projecte obert a tot l'institut que es treballa dins de l'assignatura de música. El resultat, quatre representacions durant dijous i divendres al Centre Cultural de Cardedeu. Concienciando, concibo las ciudades como granjas de humanos. ¿Acaso no has notado que te tratan como a ganado? Te dicen, toma lo que te has ganado. Pues cómo es que ellos tienen todo, cómo pueden... Aquests problemes van sumar. Molta gent se'n va sense saber on anar. Que sí, que en el món hi ha un munt de problemes. La Bibi em va dir que l'altre dia es va trobar pel carrer una noia que portava el mateix outfit que ella. Què pensa vostè del tema Catalunya? Pues això és anticonstitucional i no pienso passar por ahí. She's walking through the clouds with a focused mind that's running wild, free, and it's all right. She said, it's all right. Take anything you want, bro. Para pagar.